És una pel·lícula molt divertida, que vinguin a veure-la i que els dos es necessiten, tant un com l'altre. M'agrada moltíssim. Mira, he venido arrastrado y la verdad que sensacional, ¿me entiendes? Pues que això és un tema de molta actualitat i que a la vegada s'ho passaran bé. Avui és una excepció per acompanyar el meu net. M'ha agradat molt la pel·lícula, molt. D'altra banda, també trobo que ensenya molt bé tots els racons del barri, la vida que portem els joves d'aquí i que està molt ben feta. I a part és molt divertida. A mi m'ha agradat molt, a tu què t'ha semblat? A mi m'ha agradat molt. Molt bona. I els actors molt bé, i ho han fet molt bé, i ens hem rigut molt. Que vingués a veure-la perquè és molt divertida i que hi ha estrofes que et petes molt de riure. Sí, li diré que vingui aquí a passar-s'ho bé, que la crisi, en aquests temps de crisi està bé així com discernir, com passar-s'ho bé, riure i pensar en oportunitats i nous projectes. I la pel·lícula també té aquest missatge, no?, també, de buscar alternatives. Molt bé, gràcies.